I el meu germà feia hoquei al Sant Josep, i després al Noia, i jo vaig dir, jo també vull jugar a hoquei. I la meva mare em va dir que no. Que a hoquei no. I dic, bueno, doncs futbol. Jo al pati sempre jugava a futbol, sempre, amb els meus cosins, tots eren futboleros, sempre jugàvem, i el meu cosí era entrenador de futbol sala i va ser qui li va dir a la meva mare, doncs no ho fa pas malament. I bueno, jo li deia que volia jugar també, però no colava. I va dir, bueno, provem. I vam anar a parlar aquí amb el Sant Sadurní i jo, ara que ho sé, que he parlat amb ella, diu, jo pensava que aniries un dia i se't passaria la tonteria. No. Vaig entrar el primer dia, crec que era un divendres, i el dissabte ja anava a jugar. O sigui, amb els nens, molt bé, vaig aprendre moltíssim, però clar, el vestuari i tot era molt diferent. Molt diferent, jo em canviava sola. I al passar amb nenes dius, bueno, pues, també hi ha Et sents molt millor, no? Més acompanyada. Amb els nens sí que haig de dir que sempre va anar superbé, allò que dius, no, és que em mira malament, no me la passen. No, el meu equip no passava. Sí que potser anaves a algun camp i escoltaves, ai, la nena, no sé què. Sí, i a veure com juga, a veure si en sap de jugar, no? Sí, però molt bé, sempre he estat molt acompanyada i a l'escola també, Jugava amb els nens i em feia gràcia perquè era la pilota, hi havia pilota de nens i de nenes. I la dels nens posava nens i Lucí. I amb el cotxe, si haig d'entrenar, vaig entrenar, normalment a les 10, fins la 1 o així. Després vaig a la uni a les 3 i surto a les 6 i cap a casa. I si no entreno al matí, agafo el cotxe igualment, però baixo una mica més tard, entro també a les 3, surto a les 6 i fins les 8 o així no entreno. Normalment vaig a casa d'una amiga a berenar, o si hem d'estudiar o hem d'anar al gimnàs, doncs aprofitem aquell temps. I després anem a entrenar a les 8 i fins les 11 que estem. Que va sortir la convocatòria i vam dir, bueno, doncs cap a Vic. A més, sí que tens aquella cosa de que és copa, de que és primer equip, de que debutes, i quan et diuen que surts titular, dius, uix, això potser no m'ho esperava tant. Però bueno, molt bé. Bueno, és difícil, hi ha molta competència, El nivell ha pujat molt? Ha pujat molt, sí. I inclús al propi B, en centrals ens anem rotant bastant qui puja i qui no puja, i ho gestionem bé. Si fos un home, tindria esportista d'èlit, que li diuen, que hi ha un programa, i tu al final dius, vale, estic al Llevant de Badalona, estava en primera divisió, i o no, clar, no tenir la fitxa, però estàs fent les dinàmiques. I doncs sí que intentes parlar amb algun professor, però ja és molt personal. No vull venir a classe i vull anar a entrenar. I just ahir van deixar sortir una mica abans, però depèn molt. Però amb l'Espanyol també em passava, el filial masculí, totes les facilitats, i el femení, si en futur arriba i les nenes ho poden tenir, doncs seria superbé.